fa 6 mesos vam parir el restaurant Quemo i les crítiques han sigut molt bones. Estem en un carrer bastant important de Hong Kong, que es diu Queen's Road, amb un edifici que es diu Quart Plus, que és tot d'oci. La primera idea nostra era posar Lunatic, però no va ser possible perquè es veu que en anglès té un significatiu una miqueta complicat. Vam començar a pensar, i quina és la paraula que més diem als cuiners a la cuina. Sempre que agafes alguna cosa per avisar a les demés, no avises d'una altra forma que dient Quemo, Quemo, Quemo. I els hi va fer gràcia i vale, perfecte, i ho vam tirar endavant. A la carta del Quemo hi ha molts plats del Quint de la Boqueria, molts, perquè fem bastantes de les nostres especialitats d'aquí relacionades amb els ous ferrats, amb arrossos, amb peix i tot, però no és la carta del Quint de la Boqueria. Jo tenia 20 anys, portava 5 anys treballant a l'hostaleria, tenia molta il·lusió de tindre un negoci i vaig posar-me a buscar-lo a La Vanguardia i ho vaig trobar. Es venia un bar molt petit, de 3 metres de barra, amb 5 taburets, a la Boqueria, a la part de baix, i es deia Bar Xispa, per un gos que tenia l'amo. Vas tindre la sort de conèixer a grans restauradors que venien aquí al mercat, no? Per mi era una cosa bestial, no? Poder posar-los un tallat, encara que sigués, i parlar amb ells. Vaig anar agafant confiança, els hi vaig oferir si em deixarien anar a les nits als seus restaurants, encara que siguessin a rentar i tal, però per poder mirar una miqueta la cuina, que feien més elaborada. I vaig tindre l'oportunitat d'estar a cuines molt xules, que em van ensenyar cosetes, i a partir d'aquí vaig pensar, hòstia, penso que això és el meu. He après moltes coses de molta gent, no? Però he après a ser una bona persona a la cuina, penso, d'un cuiner que es diu Rufino, que tenia un restaurant que es deia Casa Julio, del carrer Montaner, que eren els que feien el millor arròs a banda d'Espanya. La Boqueria, quan la gent diu és que és un mercat turístic, em fa mal, em fa mal. Jo sóc un defensor de que tenim que ser el millor mercat de Barcelona i que estigui també com el millor mercat turístic de Barcelona i que vinguin allà i flipen amb els productes que tenim. A més, els tovallons que poso jo a la taula hi ha una miqueta història de la Boqueria i ho poso. I que a la Boqueria es troba tot. I a més acabo la frase dient si el unicornio existiese, se venderia en la Boqueria.